Hola Pau, primer de tots, felicitats per haver estat estrenat amb el Primera Nacional. Quina és la sensació d'un jugador cadet que ve a fer un partit de Primera Nacional? Bueno, la primera cosa és que quan em van donar la notícia em vaig quedar en xoc perquè era com Primera Nacional, xavals de 24 anys i em vaig quedar molt il·lusionat també. Ho has fet molt bé. De totes maneres, partit superajustat, molt dur, no s'ha guanyat al final per poc. Com ho has viscut des de dintre? Pues jo estava bastant tranquil, o sigui, pensava que estaria més nerviós i pues bastant tranquil, o sigui, al final era joc fàcil, tirar la bola alta i ja està, era al principi joc fàcil i ja està, i ordenat. I ja per acabar, la grada plena, molt d'ambient, què se sent al jugar amb una grada així? Pues molt bé, la veritat. Doncs vinga, moltes gràcies, esperem continuar també a Primera Nacional, ho has fet molt bé, moltes gràcies. Merci a tu. Adéu.